as darkness threatens to engulf us all, but there's a moon above, it's shining, and I think I hear a call. Pues jo soc la Bàrbara Vidal Pasqual, som d'aquí de Mallorca, de Palma, tenc 26 anys i vaig començar amb el món del circ ara farà 2 anys. Jo soc el Bernat Massaguer, soc de Premià de Mar, d'un poble del costat de Barcelona. Tinc 29 a 28 anys, faig 29 igual. I jo em vaig formar del 2010 al 2013 a l'escola de circ Rogelio River, així com a primera cosa de circ que vaig fer. I des de llavors he estat a 2 companyies, a la Jove de la Galeria, que va ser una primera matèria professional, va ser l'entrada al món, i ara estem a la companyia Ducto, que és la que ja portem 2 anys de funcionament, aquest és el segon projecte, i ja comença a ser més professional. It's just a whisper through the trees, my ears can hardly make it out, but I can hear it in my heart vibrating strong. Pues això, la companyia Ducto va sorgir ara fa 2 anys, perquè en Bernat i altres 2 al·lots que estaven en aquesta companyia, la Jove de la Galeria, van decidir ficar-se un poc més de forma professional al món del circ, i a partir d'una escena d'aquesta peça que havíem fet amb la Jove van decidir crear un espectacle. Doncs jo en aquell moment me vaig afegir a ells i van començar un viatge que van durar uns 15 mesos arreu d'Europa, diferents espais de circ, de dansa, per fer la creació del nostre primer espectacle en confort. Oh, Ariadne, I'm coming, I just need to work this maze inside my head. I came here like you asked, I killed the beast, that part. A partir de En confort és una peça que, com he dit, es fa en ruta per Europa, i quan vam sortir teníem la idea d'explicar el viatge en escena, i al final, degut a les condicions del viatge, que eren 4 persones dins d'una furgoneta, va acabar sent el viatge, però sobretot concentrat en les relacions personals en un grup amb el qual treballes cada dia, menges, ho comparteixes tot, l'oci, la professió, el temps lliure i tal. Llavors ens vam adonar que l'important del projecte aquell era les relacions personals, i l'Inconfort tira molt d'això. Hi ha la furgoneta en escena com en una situació concreta, però tracta les relacions. Dintre d'aquestes relacions, nosaltres som parella tant professional com sentimental, i tenim un petit tros que desenvolupem en Confort, que és d'un minut o 2, en el qual vam començar a treballar junts, el que per les condicions del projecte no donava temps a ampliar més l'escena. I vam començar a trobar el llenguatge, a part que vam començar a fer portes també durant aquest projecte, i entre els 2 vam començar a trobar un llenguatge que ens va agradar i teníem ganes de fer alguna cosa més petit, més reduït, més accessible a l'hora de distribuir-lo, de poder fer carrer i tal, i desenvolupar de la mateixa manera aquell llenguatge que havíem començat a trobar en Confort. Llavors, en aquest moment, plantegem de fer que no fer, que la traducció és... És una paraula brasilenya que explica un tipus de carícia, no té una traducció literal a l'espanyol ni en el català, però vendria a ser un tipus de carícia. I llavors tractem una mica tot, carícia, relació, tot dins de la nostra d'una relació sentimental humana, i professional, totes les vessants que pots trobar. I a partir d'aquí decidim fer un número. La idea principal és de començar amb un número de 10-15 minuts. El número serà tancat a 10, segurament, a 8-10 minuts, el que passa que aquí potser presentem més material per tenir més eines, però la idea és fer un número de 8-10 minuts per presentar tant al carrer com cobrir cabarets, gales de circ en festivals i tota la pesca. Ariadne, I just need to work this maze inside my head. If only I'd have listened to you when you offered me that thread. Everything is quiet and I'm not exactly sure. Nosaltres vàrem veure que s'havia obert el Centre d'Investigació Escènica ara farà 2 anys. De fet, nosaltres estàvem durant aquest viatge fent la primera creació i vàrem veure que s'havia obert l'espai, vàrem mirar les condicions, però crec que encara no se rebien subvencions de part del govern
entonces no podíem accedir a elles perquè s'havien de pagar. I ara fa poc vàrem veure desembre, gener, vàrem veure la convocatòria, bàsicament perquè vàrem anar seguint un poc la trajectòria del cine, les companyies que havien passat per aquí i tot, i vàrem veure que la convocatòria tancava a finals de gener i vàrem decidir apuntar-nos. També elles de Mallorca, tenim un company que és de Canàries de la companyia i sempre estem molt atents perquè a Barcelona és d'on sortim i és més fàcil tenir feina, però sempre hem volgut portar a casa de tots els de la companyia. Doncs ara estem treballant per portar l'espectacle a Canàries i en aquest cas nosaltres també tenim interès a venir a conèixer el que és el Circ de Mallorca. No només, o sigui, la part del cine, perquè era l'espai que ens va oferir la residència, però durant aquest mes també una mica l'objectiu era conèixer el Circaire, que es van fer les mostres de circ, conèixer les companyies que hi ha per aquí, hem visitat espais de circ com el Dinka, sabem de l'Stromboli i algun més que hi ha per Palma, i era una mica conèixer què es fa aquí de circ. Sabem també que és un sector que està en augment aquí, està realment evolucionant molt, hi ha un suport, jo crec, del govern fort aquí dins institucional i hi ha bastanta gent que per aconseguir-ho ha estat molt temps lluitant i ara està aconseguint els objectius. I llavors creiem que era un bon moment per venir a treure el cap, conèixer l'illa, jo la coneixia molt poc de vacances, conèixer la veritat i també el sector professional que hi ha aquí. Maybe it's a door that's closing up some hero's back on his track to be a man. Can it be that all us heroes En Tiam ens va proposar presentar-nos, així com a totes les altres companyies, i la veritat que ell ens va enviar això millor a mitjans d'abril, una cosa d'aquestes. Clar, nosaltres veníem en maig a fer aquesta residència, entonces per el festival nosaltres havíem tingut una setmana de residència i en principi li vàrem dir que no, perquè no hi hauria temps suficient. Però en Tiam ens va animar a presentar-nos i al final, un poc en la línia que treballàvem, vam muntar un vídeo més o menys ràpid de 7 minuts i la veritat que per molta sorpresa nostra va funcionar i va agradar molt i la veritat que això va ser una grata sorpresa. I'm coming, I just need to work this maze inside my mind. I wish I had that string, it's so damn dark, I think. La veritat que encara estic descobrint un poc com funcionava. És a dir, nosaltres treballem molt tot el que és el tema d'acrodança i porters, entonces nosaltres sí que teníem un material com unes frases que durant els entrenaments normals ens vam anar marcant, però sense intencions encara de fer res, per així dir-ho. Entonces se trata un poc d'anar mesclant aquestes frases i posar-li un poc d'intenció. La veritat que també intentant fer alguna d'impro, tot i que per això se fa més difícil a lo millor. I ara qualsevol consell que ens doni la gent per crear, el provem, si ens funciona seguim endavant, si no fem marxar enrere i intentant per una altra via. Potser coreogràficament per nosaltres barregem molt el que és el circ, fem un circ de terra acrobàtic, moviment acrobàtic, hi ha verticals, porters i acrobàcia, i ho barregem tot amb la dansa, que és la nostra línia, tot dels dos espectacles de la companyia en general és la barreja entre el circ i la dansa. De fet, hi ha un que és ballarí de la nostra companyia. I sempre hem acabat, o sigui, nosaltres sempre hem muntat sols, sempre hem treballat a nivell coreogràfic i ens descobrim moviment com una màquina, fer un pas, fer un altre pas, fer un altre pas, i així acabes creant coreografia. Quan tens unes bases la vas fent més complexa, això no funciona i tal, i això potser és el treball que ens és més fàcil, crear coreografies, i potser que més ens costa és el nivell d'entrar-lo dramatúrgicament. Ariadne, I just need to work this maze inside my mind. For the life of me, I don't remember what I came to find. Now tell me, princess, are you strolling through your... Aquest seria el petit format d'espectacle que podria oferir la nostra companyia. I com a companyia una mica també, o sigui, ara vam fer una primera amb la companyia anterior, perquè la Garcia Doctors s'origina amb una altra companyia.
És l'altre era amateur professional i els que volíem professionalitzar-nos ens separem i creem Dubto. Llavors, quan s'ha creat aquesta companyia, tant en l'altre com aquesta, els dos primers espectacles és juntar-se per fer un espectacle, no com a idea d'establir una companyia. Ara sí, després d'aquests dos espectacles, acabem Inconfort i comencem, ja després d'un any i mig de treballar junts, sí que es crea un llenguatge una mica comú dels integrants de la companyia i comencem també a voler establir una mica la companyia com a tal, que ja no sigui una companyia per un espectacle, sinó que sigui una companyia que segueixi un recorregut i seguim entrenant, pot entrar gent nova, col·laboracions i tot això, però poder avançar a nivell de companyia. Lay it down, it's funny how defenseless I can feel here when there's nobody around. Oh, Ariadne, I'm coming, I just need to work this maze inside my heart. I was blind, I thought you'd bind me, but you offered me a charge. Ariadne, I just need to work this maze inside my heart. If I'd known that you could guide me, I'd have listened from the start. Somewhere up there, midnight strikes. I think I hear the fall of little drops of water magnified.